I les protagonistes de la següent informació també comparteixen pis. Ella, la veieu al meu darrere d'esquenes, és na Gloribel. No pot mostrar la seva cara perquè ha arribat des del Salvador a Mallorca per demanar asil. Ha vingut a Espanya per fugir de la violència del seu país. Gràcies a l'ONG Refugees Welcome, ha aconseguit una casa al Port de Pollença per poder integrar-se a l'illa a poc. Coloma i Gloribel viuen sota el mateix sostre, però no són dues companyes de pis qualsevol. Gloribel va arribar a Mallorca el passat gener des del Salvador. Després de viure uns mesos en un centre d'acollida, ella i la seva filla van partir al pis de Coloma fa 3 setmanes, gràcies a la feina d'una ONG. Refugees Welcome, pues, justo encontró a Coloma, en Puerto Pollença, y bueno, hubo primero un encuentro para que me conociera y nos conociéramos y a ver si yo pues le agradaba con mi hija y tal. El meu cosí pues me va comentar una mica això, que ell estava en un tema de refugiats i intentant integrar-los aquí, i jo vaig pensar que, ostres, que això seria una manera molt guapa d'ajudar. I li vaig dir, pues mira, jo tenc puestos, si qualcú ho necessita, pues aquí estem. Aquesta convivència és la número 80 de Refugees Welcome a tot Espanya. Aquesta ONG treballa a 4 regions de l'Estat per ajudar en la integració de les persones demandants d'asil. Un grup de voluntaris posa en contacte els llogaters i els refugiats. Aquí a les Balears necessiten més cases a Palma, perquè és la ciutat on les persones no vingudes tenen més oportunitats de trobar feina. En Mallorca, que és on estem funcionant ara, pues hay bastante oferta en diferentes pueblos, ¿no? Por ejemplo, aquí en Puerto de Pollença, en principio aquí en los pueblos pues normalmente hay trabajo de temporada y para ellos es mucho más fácil vivir en Palma porque tienen también su red social está allí en Palma y luego hay más posibilidad de trabajo allá. Gràcies a aquest projecte, Refugees Welcome vol millorar la integració de les persones que es veuen obligades a fugir del seu país.